si 31 fam fos presidència de Catalunya, què seria el primer? Segurament Catalunya passaria a ser dels millors països del món. Una potència. Directament. La potència mundial. No. Legalitzaríem la Dakota. Putin o alguna cosa així. Sí, s'hauria el que diu el Joey. Que la cabra tira al monte. La cabra tira al monte, vamos. S'hauria... Que la cabra tira al monte. S'hauria de legalitzar moltes coses. Els segadors amb dancehall i aquestes coses, no? Moltes coses es legalitzarien. Després algunes també s'il·legalitzarien. El col·le seria opcional. No. No coneix el col·le, no? No, clar. No, fins l'ESO obligatori, si no està ple de mongers caminant pel carrer. Apoyar una miqueta més a la gent que està començant, que costa bastant. Invertim molts més diners en la cultura, això per començar. Apoyar els autònoms. Buah, Sí, bro, s'han d'apoyar. No, és un robo, els autònoms és un robo. Els autònoms... Comparat amb altres Però jo països. crec que 300 euros... Que ho hem per fer sigut res, molt de sí. temps, que això Però és una és algo barbacolla. nacional, això. Ja no és algo de Catalunya. Això també és veritat. Vés-te'n a Escòcia. Ja, això ja és... Que tornin a posar els Sí. peatges. A cobrar.